Benvinguts en aquest inici del nou curs de Justícia i Pau. El curs d'activitats diríem que potser no gaire pugui. Nosaltres, durant l'estiu, encara que no fem conferències ni xerrades ni tinguem activitat pública, però sí que tenim reunions i aquest any, a més, aquest acte de l'encesa d'espelmes que ha convocat a molta gent per sensibilitzar sobre el tema dels refugiats. Tenim molta il·lusió, tenim molts projectes. El grup s'hi ha afegit gent nova i molt il·lusionada també. Tot això ens fa pensar en estructurar una mica el grup i en fer una mica de canvis, però de tot això us anirem ja informant més endavant. Voldríem passar, abans de començar la xerrada d'avui, que ja sabeu que parla d'Arxivers Sense Fronteres, voldríem començar amb un vídeo del que som nosaltres. Molta gent, quan els diem que han de venir a fer una xerrada, una conferència, alguna cosa, alguna activitat de Justícia i Pau, ens pregunten què és Justícia i Pau. I és una agrupació, una entitat, que va començar a funcionar l'any 1967 i que a Barcelona va començar a funcionar l'any 1968 i aquí a la Selva l'any 1998, o sigui que portem 18 anys. Els que ho van iniciar, com la Sabater, la Dolors, alguns més, 18 anys. D'altres ens hi hem anat afegint una mica més tard. Ja en aquest vídeo que veureu ara explica l'activitat de Justícia i Pau a Catalunya en concret. També hi sortim nosaltres. Nosaltres som el grup més petit de Justícia i Pau a Catalunya i som un dels més actius en comparació amb ciutats com Barcelona, com Terrassa, com Sabadell, que clar, són molt més grans, poden fer més coses, però pel nombre d'habitants i pel grup de gent que som, nosaltres en fem moltíssimes. Actualment, aquest cap de setmana, es troben reunides a Luxemburg totes les comissions europees de Justícia i Pau. El tema que tracten és el de la por, el de les barreres, el de no obrir pas a les persones que venen en massa en altres països i el pànic que es té a atemptats terroristes, a la inseguretat. Aquest és un tema que s'està debatent. Per una banda, volem ser acollidors, per altra banda, volem tancar fronteres. No sabem massa bé el que hem de fer. De totes maneres, hem de tenir molt present que Justícia i Pau, com totes les entitats d'aquest caire que treballen per la justícia i per la pau, no faríem res sense el suport de totes les persones que es fan ressò dels problemes que nosaltres portem i fem conèixer i ens donen el seu suport. Per això us agraeixo moltíssim la vostra assistència aquí i us demano que no defalliu, que continueu donant-nos suport i que continueu ajudant-nos per poder seguir endavant amb la nostra tasca. Moltes gràcies i ara us deixarem amb aquest vídeo que heu de conèixer qui som nosaltres. Dintre de les coses, dintre del passat, això. Dintre del que ara de parlar la Francina, aquests últims moments també comunicàvem que Justícia i Pau ha rebut reconeixement del Departament de Justícia de la Generalitat de Catalunya per la seva tasca laboriosa que fa durant molts anys amb les presons de la Rodalies de Barcelona. És un grup de dins de Justícia i Pau, que en aquest moment són unes 40 persones, que estan atenent, doncs, tant poder donar classes i formar, o bé, simplement poder parlar amb persona amb els presos, i la reinserció dels dies que tenen lliures, amb pisos i tot. Tota la seva tasca, ha tingut un reconeixement com aquests dies de la Mercè, que és el dia de la patrona de les presons. Això serà el tema de la pròxima reunió, que serà molt interessant, la tindrem el 20 de novembre. Només és perquè ha tingut. I també l'Octavi Oliveres ha tingut un reconeixement important de la seva tasca
Sabadell. Per tant, doncs, mira, són coses que se'n poden ser compartir. Després ja parlarem del nostre convidat avui, que és l'entitat privada. Ara passarem a aquest vídeo. Gràcies per haver vist i escoltat la memòria del 2015 que ens han enviat els companys de Barcelona aquests dies. Però ens va semblar interessant començar el curs i poder també saber el grup on estem i en quines activitats està compromesa la institució aquesta. Bé, avui ens acompanya Ricard Ibarra, veig que amb algunes persones d'aquí ja el coneixeu, per a parlar-nos d'una ONG que per nosaltres era totalment desconeguda, com són els Arxivers Sense Fronteres. I amb el tema Arxivers i Drets Humans, 10 anys de suport als Arxius Nacional Saharaui. En primer lloc, el nostre agraïment per dedicar-nos avui en una tarda de diumenge a aquest espai formatiu per l'equip i simpatitzants de Justícia i Pau de la Selva del Camp. Gràcies. Ricard Ibarra, Oller, llicenciat en Història i Geografia per la Universitat de Barcelona i màster en Arxivística de la Universitat de Barcelona, com a professional ha treballat en arxius de diferents organismes públics i privats. Ha estat director de l'Arxiu Municipal de Valls, responsable de l'arxiu de la Fundació Joan Miró i director de l'Arxiu General del Gran Teatre del Liceu. També ha participat en el disseny i la implantació de sistemes de gestió documental en diverses empreses privades. Com a docent, imparteix esporàdicament classes d'arxivística a la Universitat Rovira i Virgili i ha estat coordinador dels màsters i postgraus d'arxivística que aquesta universitat ha programat. També ha impartit classes arreu de l'Estat amb l'arxiu i la gestió documental a l'empresa privada. És tècnic del Cos Superior d'Arxivers de la Generalitat de Catalunya i actualment director de l'Arxiu Històric Provincial de Tarragona. Membre del comitè assessor de la Càtedra Memòria Històrica del segle XX de la Universitat Complutense de Madrid i president de la ONG Arxivers Sense Fronteres. Amb tot aquest bagatge, avui escoltem el nostre conferenciant. I com que passaràs coses, sí, doncs ja me'n aniré baix. Perfecte, perfecte. Amb aquesta llum es veu la pantalla, amb aquesta llum m'interessa no, que la vegeu la pantalla. No, una mica, si tu hi veus. M'interessa que vegeu la pantalla. Bé, doncs bona tarda. Jo, abans que res, moltes gràcies per convidar-me. La veritat és que, tot i que genèricament havia sentit a parlar d'aquest organisme de Justícia i Pau, no sabia que aquí a la Selva del Camp hi havia una delegació, diguéssim, tan activa, no? Per tant, gràcies per convidar-nos i ja haureu vist que després del, bueno, ja sabeu l'activitat que fa Justícia i Pau i que nosaltres des d'Arxivers Sense Fronteres també pretenem defensar els drets humans, els drets de les persones, en aquest cas a través del patrimoni documental. Per tant, la tasca de Justícia i Pau i la nostra doncs tenen un punt en comú i que no és menor, no? Jo pretenc articular aquesta xerrada al voltant de dos eixos. En primer lloc, jo voldria parlar de la tasca d'Arxivers Sense Fronteres en genèric, perquè per provar de fer-vos entendre aquesta relació tan estreta que nosaltres pensem que hi ha, que de fet hi ha, entre els arxius i els drets de les persones, no? I després, en una segona part, diguéssim, voldria parlar com a exemple d'aquest paper dels arxius en els drets de les persones i dels pobles sobre l'arxiu del poble saharaui, de la República Àrab Democràtica Saharaui, que això és un poble molt maltractat per la història i per les circumstàncies que han viscut i que viuen, i que jo penso que pot servir per il·lustrar aquest paper de vincle entre arxius i drets de les persones. Bé,
Per nosaltres, aquesta relació entre arxius i drets humans es pot entendre a partir, es pot començar a entendre a partir d'una seqüència que nosaltres considerem clau. Tenim els arxius. Per què serveixen els arxius? Doncs per gestionar eficaçment una ciutat, una empresa, un organisme en definitiva, no? Com a mostra del patrimoni, per exemple, vosaltres doncs, teniu aquí l'Arxiu Municipal de la Selva, que és un arxiu molt, molt potent, que ajuda a gestionar millor el vostre ajuntament, que és un element clau en el patrimoni de la vila, que és un focus de coneixement i d'informació sobre l'evolució dels selvatans i de la pròpia vila, i finalment és també un element de dret dels habitants de la Selva del Camp. Teniu en l'Arxiu Municipal la vostra documentació que us dona els drets com a ciutadà, són una mostra, no? Per tant, és la memòria històrica, aquest arxiu, i és la identitat de les persones també i de la població. En base a aquesta memòria històrica i a aquesta identitat podem obtenir la veritat. Si els historiadors del futur volen saber com ha evolucionat, què s'ha fet a la Selva del Camp, posem per cas, jo què sé, el segle XX, on hem d'anar? Doncs podem anar a molts llocs, però bàsicament a l'Arxiu Municipal de la Selva del Camp. És el primer lloc on s'haurà de consultar. Per tant, és una documentació original que ens donarà informació verídica, ens donarà informació sobre com ha evolucionat la Selva del Camp, quants habitants tenia, què s'ha construït, com ha crescut, etc, etc, quines festes ha fet, quines activitats ha fet, etc, etc, no? I els drets de les persones, els drets reflectits de les persones que viviu aquí, per exemple, no? Per tant, a partir d'aquí, doncs hi podem extreure, si és el cas, hi podem extreure paràmetres de justícia. Esclar, aplicat en un arxiu municipal això és més difícil d'entendre, no? Però fixeu-vos que això ho apliquem, per exemple, a l'arxiu de Salamanca, posem per cas, no? A l'arxiu de Salamanca, que té documentació que a la guerra civil doncs, es va expropiar al final de la guerra civil i se'n va anar cap allà. Doncs, bueno, en base a aquella documentació es pot extreure tots aquests diferents passos que jo us he dit, podem fer la memòria històrica, podem extreure la veritat i finalment podem fer justícia. Potser Salamanca seria un cas, no sé si molt il·lustratiu, d'aquesta justícia final, no? Però anant fora de les fronteres podríem anar, per exemple, fins a Guatemala. A Guatemala hi ha l'Arxiu Històric de la Policia Nacional. L'Arxiu Històric de la Policia Nacional, que és un arxiu que no es va recuperar fins l'any 2005. I en aquest arxiu queda testimoni de tota l'activitat repressora del govern d'aquell moment, no? A Guatemala, dic, eh? De manera que des de que es va recuperar i s'està tractant, els ciutadans de Guatemala tenen la possibilitat de conèixer les barbaritats que les dictadures de torn van fer sobre la població. I per tant aquí sí que seria més clar potser explicar aquest procés que porta des de la correcta gestió dels arxius, des de la integritat dels fons d'un arxiu, cap a la preservació dels drets de les persones. Quins són els obstacles que ens podem trobar perquè això no sigui així? Doncs la destrucció d'arxius i documents. Quan un govern, quan uns governants volen fer opaca la seva gestió, volen que no se sàpiga què s'ha fet i com ho han fet, doncs una de les opcions és destruir arxius i documents. Això condueix, evidentment, o fa que hi hagi impunitat. Per exemple, en el cas de destrucció d'arxius i documents, doncs, l'any 77, crec que va ser, 76-77, des de Madrid es va donar l'ordre a tots els governs civils que es destruís la documentació de Falange, la documentació de Falange que hi havia a les diferents ciutats de Catalunya, segurament aquí a la Selva del Camp també, doncs es va donar la instrucció als governs civils que la van traslladar als ajuntaments de que es destruís. Per què? Doncs, bueno, per amagar tota aquesta activitat repressora del franquista, diguéssim, no? D'aquest franquisme més dur, no?
I és veritat que s'han destruït, es van destruir molts, la major part de fons de Falange, però algun en va quedar. Jo he vist que Valls, i la documentació de Falange de Valls, per exemple, es va poder conservar, perquè l'alcalde del moment, que era el Roman Galimany, va encarregar un treballador de l'Ajuntament que la destruís, i aquest senyor, en compte de destruir-la, la va portar en una masia seva que tenia i la va guardar allà. Com a resultat d'això, avui la documentació de Falange de Valls està guardada a l'Arxiu Municipal. S'ha pogut conservar i allà es veu totes les classificacions que feien, que van fer els franquistes, de tota la repressió, diguéssim, de la immediata postguerra. No? Després, un altre obstacle és la restricció d'accés al secretisme. Una altra cosa és de dir, no, aquesta documentació no es pot consultar. Això no es pot veure, aquesta documentació és secreta. Això també porta a la impunitat. I lligat amb això, perquè una documentació generada per un estat es pugui veure, es pugui consultar, s'ha de desclassificar, és a dir, l'estat de torn doncs, l'ha de posar a disposició dels investigadors, dels usuaris en general. No? I en aquest país ja veurem més endavant doncs, que encara estem una mica lluny del que realment hauria de ser. Esclar, si la desclassificació que es fa, posem per cas, els historiadors d'avui no poden consultar la documentació de l'any 81, que em sembla que va ser el del cop d'estat de Tejero, em sembla, no? 81, em sembla. Doncs aquesta documentació està classificada com a secreta i no es pot consultar, ningú pot consultar res. No es poden consultar les comunicacions, no es poden consultar els diferents, els diferents enllaços que hi va haver entre tots els actors d'aquest episodi, això encara no es pot consultar. I el govern espanyol doncs, no ho desclassifica, això. No? Per tant, tenim un altre element que pot conduir a la impunitat d'aquelles persones que han perjudicat els drets de les persones. Finalment, un altre element que pot constituir, de fet constitueix de manera objectiva un obstacle gran als drets humans, és els recursos d'un arxiu. Com farem que una documentació d'un arxiu no pugui ser accessible, a part de tots aquests aspectes que ja hem anat veient? Home, doncs, deixem-lo en un racó, deixem-lo en un raconet, no hi posem recursos, no hi posem recursos per inventariar-lo, no posem recursos per digitalitzar-lo, no hi posem personal preparat que el pugui treballar. No fem res de res, no fem res de res, el deixem allà amb un raconet, si es mulla i es perd, potser encara millor. Per tant, els arxius sense recursos són un altre aspecte que provoca risc de destrucció, descripció deficient, en definitiva mal accés, i que és un obstacle clar. Avancem una miqueta més en el tema de la conservació. Els estats tenen el deure de garantir la conservació i la correcta gestió dels seus arxius per disposar dels documents originals, autèntics, fiables, que garanteixin els drets i els deures dels ciutadans, com us he dit ara fa un momentet. És un deure que tenen els estats, no és una cosa que poden fer si volen o no poden fer si volen. Aquí quan llegiu estats, poseu-hi si voleu, ajuntaments, també pot servir. Els ajuntaments tenen el deure de garantir i conservar el seu arxiu municipal. Bé, com a element de control i eficiència i eficàcia de l'Estat. Fixeu-vos que molts dels casos, o alguns almenys dels casos de corrupció, d'aquests que veiem cada dia per la televisió, probablement s'haguessin pogut conèixer molt més a fons, fins i tot preveure, en el cas de que els sistemes de gestió documental de les diferents administracions de l'Estat, que s'han vist, o de l'Estat o d'altres àmbits implicades en temes de corrupció, doncs haguessin funcionat correctament, no? Haguessin seguit els procediments administratius. No? Esclar. Si no se segueixen, doncs aleshores es perd el control sobre l'activitat de l'Estat o de qualsevol altra administració. I peça fonamental en la lluita contra la vulneració del dret de les persones. Òbviament, qualsevol activitat dels governs que menys tingui els drets humans, doncs ha de quedar reflectida en els arxius d'aquests governs. Per això mateix que deia que han de tenir el deure de garantir la conservació i correcta gestió dels seus arxius.
i finalment com a element clau per disposar d'una memòria històrica completa i objectiva. Memòria històrica, sense buits, perquè puguem conèixer la veritat i fer justícia. Bé, nosaltres des d'Arxivers Sense Fronteres, quines fórmules de cooperació fem servir? Com cooperem amb els diferents, en els diferents projectes que ens van sortint? Arxivers Sense Fronteres és una ONG que es crea a Barcelona l'any 1998, per tant, ja portem uns quants anys funcionant, i que toquem projectes de diferents tipus, de projectes, no? Esclar, jo us parlo molt de drets humans, jo suposo com a entitat també en aquest sentit que sou, és la part que us interessa més, però és veritat que nosaltres també hem actuat en projectes de tractament d'arxius en llocs doncs, que no tenen possibilitats de tindre un arxiu correctament dotat, o que no poden digitalitzar la documentació, o que no poden posar-hi caixes perquè no tenen diners, etc. No? També és una part que nosaltres toquem. No? Aleshores, de quina manera cooperem nosaltres? Mireu, doncs de totes aquestes. Nosaltres podem fer tractaments de la documentació en base a cooperants de la nostra entitat. Podem classificar la documentació, la podem digitalitzar, la conservem, la difonem, recuperem arxius que s'hagin pogut perdre, millorem instal·lacions d'arxius, per exemple, ara s'ha acut l'arxiu del Casal Català de l'Havana, a Cuba, que tenien el seu arxiu, que és molt, molt interessant, i que el tenien en unes condicions de conservació molt precàries. No? Doncs aleshores nosaltres hi estem treballant de fa un munt d'anys, i amb la documentació que hi ha i els recursos que tenim, em sembla que hi podrem treballar fins al segle XXII. Però una de les feines que hi hem fet és posar la documentació de l'arxiu d'aquest casal català, en d'altres també ho han fet, l'Orfeo Català de Mèxic, etc., o Buenos Aires, però aquí a Cuba va ser especialment important perquè és un fons, és el casal català més antic de tots els que hi ha al món. Al món hi ha més de 140, em sembla, cases de Catalunya, casals catalans reconeguts actualment pel govern, i aquest és el més antic, el casal català de Cuba, és 1800, em sembla que 41, és molt antic aquest casal. I és dona el testimoni de tota la migració catalana, ja sigui econòmica i evidentment a partir del 36-39 doncs un exili polític brutal, i per tant hi ha una informació aquesta diàspora catalana cap a bàsicament Amèrica del Sud, però fonamentalment a l'illa de Cuba. No? Bueno, doncs es va dotar aquest arxiu d'un nou espai, nous armaris, noves caixes d'arxiu, etc. És un dels aspectes que nosaltres intentem potenciar. I després, l'aplicació de les noves tecnologies, bueno, fa 10 o 15 anys que parlem de noves tecnologies, per tant, de noves ja no ho deuen ser gaire, però vull dir, de tecnologies de la informació i la comunicació, ja m'enteneu, per tant, digitalitzem documentació, per tant, millorem l'accés i la difusió dels documents. Per exemple, he vist que estàveu, que col·laboràveu amb la Fundació de Pere Casaldàliga, el bisbe Casaldàliga, Bueno, doncs nosaltres, des d'Arxivers Sense Fronteres, amb el suport en aquest cas de la Generalitat de Catalunya, en els anys 2008-2009, crec que va ser, vam digitalitzar tot l'arxiu del bisbe Casaldàliga, l'arxiu que té allà, a Brasil, a Sant... no me'n recordo on viu, on? Araguaia, no? Sant Fèlix d'Araguaia, pot ser? Això mateix, això, Sant Fèlix d'Araguaia. Va, doncs, aquest senyor, que evidentment, per les èlits del territori no és una persona popular, que fa pocs anys encara va haver de marxar corrents que el volien assassinar. Òbviament, on és el testimoni de la seva activitat? On és el testimoni dels conflictes que ha tingut amb els terratinents, de totes aquestes, aquestes situacions que ha patit, no? Doncs està en el seu arxiu. Allà hi ha tota la correspondència, allà hi ha tots els informes que ell anava fent, hi ha tot el que ell anava escrivint. Això es va, com que estava en perill de que es destruís, perquè el mateix bisbe tenia por de que algun dia hi anessin uns sicaris d'aquests i doncs ho cremessin i li fessin un mal. Per tant, es va decidir actuar i és una documentació que es va digitalitzar, que es va microfilmar, i que està dipositada avui en dia, aquesta còpia digital, dic, a l'Arxiu Nacional de Catalunya a Sant Cugat. Per tant, la documentació original es va encapçar, es va ordenar, es va classificar, es va posar tota ben endreçada i està
allí on és el bisbe, perquè ens entenguem, i la còpia digital està aquí. De manera que si passés alguna cosa en aquesta documentació, en tenim també la còpia digital. Fixeu-vos, doncs, que aquesta aplicació de les tecnologies de la informació i la comunicació són molt importants en aquest sentit. També organitzem i impulsem activitats d'estudi i difusió dels arxius. Activitats d'estudi i difusió dels arxius. Bueno, doncs avui es pot interpretar que estem fent difusió, en aquest cas, de l'arxiu del poble saharaui. La segona part d'aquesta xerrada, doncs, farem difusió de l'arxiu del poble saharaui. I finalment, o no finalment, però després també, una cosa molt important. Nosaltres no tenim vocació d'anar als països, d'anar a començar projectes, fer-los, acabar-los i marxar. Perquè aleshores, les persones que sou aquí i sou del món dels arxius o hi treballeu, sabeu que un arxiu qualsevol, si vas, l'arregles, l'endreces, el pentines i li fas metges, el deixes tot bonic i tot preciós i marxes i no el toques més. És una cosa empírica, que al cap de, si no 4 dies, 8 i si no 2 anys, allò tornarà a estar damunt davant. Perquè es treuen caixes, es posen, la gent consulta, no ho torna, etc. Per tant, perquè un arxiu, qualsevol arxiu, estigui en condicions, doncs hi ha d'haver una feina continuada. S'ha d'haver un tractament, però després allò s'ha de continuar. I clar, el que nosaltres no podem fer és enviar un cooperant a treballar l'arxiu de l'Orfeó Català de Mèxic, posem per cas, arreglar-lo, marxar i si t'he vist no m'acuerdo, perquè sabríem positivament que això no té futur. Per tant, què fem? Doncs establim llaços, ja veureu després com, amb el col·lectiu d'arxivers de cada país on anem a fer projectes. Els arxivers, com qualsevol altra professió, doncs a tot el món n'hi ha, n'hi ha cap més recursos, n'hi ha cap menys, n'hi ha cap més formació, n'hi ha cap menys, però a tots els països hi ha arxivers. Per tant, intentem contactar amb els arxivers d'aquests països perquè siguin ells els que facin, portin el dia a dia d'aquests projectes. I ara, de moment, doncs, hi ha casos que ens n'anem sortint. O una altra qüestió que fem és agafar personal d'aquests arxius que no tenen la deguda formació i els portem aquí perquè es puguin formar. Després explicaré que en el cas de l'Arxiu Nacional Saharaui, són pobres gent que les passen magre per allà baix, no tenen recursos per res, no tenen possibilitat de formar-se, doncs nosaltres hi hem anat a fer formació, i vam anar el 2006 i el 2007, però ells també han pujat aquí a formar-se, i van pujar, em sembla que és el 2009 i el 2011, han pujat aquí, llavors fan estades en diferents arxius i miren com ho fem i agafen idees i es formen en definitiva. I finalment, i lligat amb això que deia, doncs impulsem la creació d'altres organitzacions d'arxivers sense fronteres en altres països que puguin fer allò que deia de portar la tasca dels arxius en el dia a dia. Això ha donat com a resultat la creació del que en diem Arxivers sense Fronteres Internacional, que és un organisme sense entitat jurídica, però és una xarxa d'arxivers sense fronteres que hi ha al món i que actualment ja hi ha 13 països que en disposen i altres que estan en vies. Fixeu-vos, tots aquests països tenen organismes d'arxivers sense fronteres. Fixeu-vos que n'hi ha molts que són al centre Sud-amèrica, que són potser els més actius, perquè és allà on nosaltres anem treballant més, però també els francesos fan molta cosa, sobretot el que han sigut les seves colònies, i també ara els americans, que només de començar, em sembla que ja van començar, no sé si amb 200 o 300 socis, un disbarat, i amb un pressupost proporcional al seu país. Per tant, escolta, aquesta gent, si volen, es menjaran el món, perquè simplement tenen uns recursos que nosaltres ni tenim ni tindrem mai. No? Però vaja, sigui com sigui, diguéssim, la idea sí que ha sortit des de casa nostra. Bé, alguns projectes en els que ha participat o participa Arxivers Sense Fronteres, veieu, això és l'arxiu del bisbe Casaldàliga, que us deia, una vegada ja tractat, veieu que va quedar endreçat i ben posat. Tot això ho tenim digitalitzat, microfilmat i està a l'Arxiu Nacional de Catalunya. I a disposició dels investigadors, em sembla, perquè l'Arxiu Nacional té els recursos que té i les prioritats que té, no?
Després, per exemple, doncs, s'ha col·laborat a l'Uruguai amb un estudi sobre les dones empresonades que van donar llum en captiveri i que va donar com a fruit una publicació que es diu Maternitat, pressió política, que vam ajudar a editar, que és un llibre durillo, que et fa posar una mica els pèls de punta, però que és un testimoni i que es va poder fer en bona part gràcies als testimonis que es van poder espigolar a diferents arxius, tot i els esforços de la dictadura de Stroessner per la dictadura uruguaiana per destruir-ho. També el projecte d'organització i accés als arxius i documents dels règims repressius d'Iberoamèrica és un projecte transversal que afecta o que implica totes les ACFs d'Iberoamèrica i que ha significat la creació d'una base de dades amb tot de fons documentals que donen notícies sobre l'actuació d'aquest règim, d'aquestes dictadures iberoamericanes. És un projecte d'aquests feixucs que s'hi va treballant i que pensem que a llarg termini pot tindre interès. O la col·laboració amb la Corte de Justicia de Paraguay en el tractament de l'Arxiu del Terror. Aquí sí que dona notícia de l'activitat sanguinària del dictador Stroessner. Aquí el Paraguai va ser una cosa terrible. El que van fer aquesta gent és una cosa increïble. O el suport al treball de l'Arxiu Històric de la Policia Nacional de Guatemala. Fixeu-vos aquesta fotografia d'aquí, d'aquest costat. Aquest arxiu es va descobrir l'any 2005, per casualitat, en unes naus que havien sigut de l'exèrcit guatemaltec, havien quedat allí arraconats, ningú hi feia res, i per casualitat un dia es van sentir unes explosions i van accedir i van trobar tot l'arxiu històric de la Policia Nacional. Aquí hi ha documentació des de finals del segle XIX de la Policia Nacional, però també n'hi ha dels períodes de dictadura més crua a Guatemala, que va ser un país que, escolteu, allò va ser el acabose, encara van obrint fosses comunes i encara hi ha moltíssima gent desapareguda. De fosses comunes també en seran molt a casa nostra i de desapareguts també, per desgràcia. Però en el cas de Guatemala, fixeu-vos que el fet de descobrir aquesta documentació va suposar un abans i un després, perquè el govern del moment, que no és l'actual, l'actual no hi té tanta simpatia, però el govern del moment va apostar per, a través de la Corte de Justícia que tenen ells, per posar-hi recursos i per posar en marxa tot el tractament d'aquesta documentació. Què ha fet possible això? Doncs ha fet possible que molta gent que tenia el fill desaparegut, el germà desaparegut, la germana desaparegut, però moltíssima gent, doncs hagin trobat les referències de que van ser detinguts per la policia política de la dictadura en aquest arxiu, que no en sabien res, ni ningú els deia res, tothom els deia en los archivos no hay nada, en los archivos no consta nada, però sí que constava, sí, està aquí, i ara troben, doncs, poden constatar que van ser detinguts, hi ha les signatures dels responsables de les detencions, hi ha, en alguns casos, els llocs on es van portar per torturar-los i fins i tot hi ha hagut algun cas en què s'ha pogut escatir també alguna execució. No? I a partir d'aquest arxiu, tot i que és una tasca feixuga i molt lenta, doncs s'han condemnat ja els primers responsables de l'època de la dictadura. Això s'està digitalitzant. En el cas del bisbe Casaldàliga hi havia perill de destrucció, en el cas aquest penseu que a la porta de l'arxiu hi ha dos soldats amb ametralladores, perquè és un arxiu que corre molt, molt el risc de que es destrueixi. Tota la cúpula de l'exèrcit i tots els comandaments de l'època de la dictadura, us parlo de l'època dels anys 80 del segle passat, del segle XX, els anys 80, no estic parlant d'abans de la guerra, als anys 80 jo estudiava història aquí a Tarragona, vull dir que això fa 4 dies. Doncs a Guatemala ja s'estaven cometent unes vulneracions als drets humans, una cosa increïble. Per tant, hi ha una bossa de gent, molta gent interessada en que això desaparegui. És un arxiu molt custodiat i per part de l'arxiver el que es fa és digitalitzar. Es digitalitza. I a més es compta amb el suport d'Estats Units, per exemple, la Universitat de Texas, a la pàgina web, hi podeu entrar si voleu, al web de la Universitat de Texas, hi ha, em sembla que és
que són vora 1 milió de documents digitalitzats i que es poden consultar des de la pàgina web. I després, a part de la Universitat de Texas, estan dipositats també aquestes còpies digitals dels documents en un servidor segur a Suïssa. Suïssa també col·labora com a país en aquest projecte, diguéssim, i conserva les imatges digitals d'aquest arxiu de Guatemala. I nosaltres aportem, fem el que podem. Formem part del Consell Consultiu Internacional i bueno, doncs, cada any els hi destinem allò que els nostres recursos permeten. Els arxius dels casals catalans, jo estic segur que aquí a la Selva del Camp ho desconec, però segurament que hi haurà fills de la Selva del Camp que el 39 o el 38 doncs es van exilar cap a algun país sud-americà o de Centroamèrica o de França, on sigui, i que segurament en algun casal català d'aquests que estem tractant doncs queda testimoni de la seva estada allí. No sé si coneixeu algú d'aquí a la Selva que vagi a fer cap en algun país de Sud-amèrica, però a gairebé totes les poblacions n'hi ha. Seria possible que aquí a la Selva també. Ja us dic que són molts casals i ara estem treballant en el de l'Havana, estem treballant, que ja està acabada la feina, en l'Orfeo Català de Mèxic, hem treballat en el de Montevideo, a l'Uruguai, hem tingut contactes amb el de Costa Rica, San José de Costa Rica, i també en el de Buenos Aires, que és el segon més antic després de l'Havana, i també hi estem treballant i hi ha molta feina per endavant. Evidentment, en funció, l'altre dia, el dia 27 d'aquest mes passat, estàvem a Casa Amèrica de Barcelona presentant precisament el projecte de l'arxiu del Casal de Montevideo. I teníem representants del Departament de Cultura, que és qui ens subvenciona, ens dona els recursos per aquest projecte de la Generalitat, i hi havia un representant del Departament d'Exteriors de la Generalitat, que de moment no ens en dona de suport, però el director general d'aquest departament ens va dir doncs, que en funció dels pressupostos que poguessin tenir, confien que dins de poc temps, doncs que hi hauria una línia de suport també per poder avançar en el tractament de la documentació d'aquests casals catalans, que és la memòria de l'exili, la memòria de la migració, que és molt, molt interessant. Bé, i en un altre ordre de coses, us ho deia, fins ara hem vist tota una sèrie de projectes que eren drets humans, tot això eren drets humans i identitat de persones, de pobles, per tant, es pot enquadrar dins dels drets humans, però el cas de FES, per exemple, doncs jo vam en contacte ja fa molts anys i a través, amb el suport de l'Ajuntament de Barcelona, hi va haver un acord entre l'Ajuntament de Barcelona a través del seu organisme de solidaritat, Barcelona Solidària, i la comuna municipal de FES, que en comptes d'Ajuntament en diuen comunes, al Marroc, doncs hi va haver un acord per posar, per tractar el seu arxiu municipal. Però aquí no hi ha temes de drets humans, aquí hi ha un tema de gestió municipal. Fixeu-vos com tenien la seva documentació. És una manera de no trobar res, doncs és tindre les coses així. Aquí ja podem mirar que no trobarem res. Doncs bé, amb el suport de l'Ajuntament de Barcelona i la dedicació de diferents cooperants d'Arxivers Sense Fronteres, s'hi va fer una actuació i el fruit el podeu veure allà. El podeu veure allà, doncs l'arxiu perfectament endreçat i l'inventari fet i l'accés perfectament al dia. Òbviament, quan nosaltres vam marxar, em sembla que es va acabar el projecte el 2011, des d'aleshores, tot i compromís de l'Ajuntament de la Comuna de FES per continuar l'activitat, tenim notícies que hi va haver un canvi de govern municipal i que pràcticament es va quedar la cosa on ho vam deixar nosaltres. Però seria un altre vessant del tractament que fem en els arxius. Bé, i el suport a l'Arxiu Nacional Saharaui, que és la segona part d'aquesta xerrada. Jo volia preguntar quant de temps tenim, com anem de temps? Són les 8 ara. Fins quan podem estirar? Mitja horeta, sí? Vinga, doncs. A veure. Si no, com vulgueu, em dieu, ja n'hi ha prou,
No, però intentarem anar de presset. Intentarem anar de presset. Bé, enguany es fan els 10 anys de suport en aquest arxiu del poble saharaui. Per situar una mica el tema, unes imatges. Jo no sé si sabíeu, per exemple, aquest és un plànol de que es posava a les escoles abans, els que teníeu alguna edat se'n recordareu, això és el 36, els portaven a les escoles uns mapes d'Espanya, diguéssim. Doncs fixeu-vos que en aquest mapa del 36 el Sàhara surt com una província espanyola, diguéssim. És com un territori espanyol. Com les Canàries, doncs també surt el Sàhara. A l'any 56, fixeu-vos, aquí hi ha el Marroc, aquí hi ha el que seria el territori que el règim va donar al Marroc, el cel que va ser el 70-75, una cosa així, Algèria, que s'havia independitzat el 56 encara no era independent, Algèria, el 56 no era independent, i Mauritània encara no era independent. Estem parlant d'aquest territori d'aquí, per tant, que és el Sàhara espanyol. El 58, això que us deia ara, per un tema de relacions internacionals amb el rei del Marroc, doncs Franco li dona la regió nord del Sàhara al Marroc. Penseu que la presència espanyola al Sàhara es remunta a l'any 1884, quan Espanya va veure que les colònies de Cuba i Filipines, doncs la cosa ja s'acabava, el 98 es va acabar, doncs van decidir mirar cap a l'Àfrica per mantenir d'alguna forma aquesta dinàmica colonialista que era comuna a tota Europa, d'altra banda. El colonialisme, de fet, va perdurar fins als anys 60 del segle XX, no, 60 i pico, i bona part dels problemes que ara tenim a tot el continent africà i hi ha altres indrets, fins i tot bona part ve d'aquests processos de colonització i descolonització, depèn de com s'hagin fet o com s'hagin deixat de fer. Per tant, no és un tema menor aquest. I en el cas dels espanyols ja veureu que van fer, com amb tantes altres coses, doncs no sé si tan malament com van saber, però massa bé no ho van fer, no ho van fer. Aleshores, el 60, Mauritània s'independitza de França, i el 61, que és allò que us deia, el govern espanyol converteix el Sàhara en una província espanyola per intentar quedar-se al marge del tema de la descolonització que la ONU ja anava impulsant en aquell moment. El 62 s'independitza Algèria i fixeu-vos que el 73 ja es crea el Front Polisari, que us sonarà, és el moviment independentista saharaui. Aquesta fotografia d'aquí hi ha els representants saharauis a les Corts Espanyoles quan el Sàhara constava com a província, la província espanyola número 53. Es crea, per tant, el Polisari l'any 73. El 75 hi ha el tema de la Marxa Verde. Hassan II, el fill de Mohamed V, doncs hi ha una resolució del Tribunal de l'AIA en què diu que no, que el Sàhara no ha de ser pel Marroc, sinó que hi ha d'haver un govern autònom i un referèndum, diguéssim, i un govern propi, i per no caure en aquesta dinàmica el que fa Marroc, i aprofitant la debilitat espanyola, és fer la Marxa Verde, i envia 350.000 civils i 25.000 soldats al Sàhara. Això és història molt recent, tots ho sabeu. La Marxa Verde, el 75, fixeu-vos. S'ha dit que només eren civils, però també hi havia militars, hi havia 25.000 militars. Per tant, Espanya el que va fer és replegar-se. Veieu aquí el rei, una visita que va fer Juan Carlos Rey, ara emèrit, que els va fer una visita d'alguna forma per donar-los suport, però era ja quan es replegaven i ja marxaven. El 76 els últims soldats espanyols marxen, i el Consell Nacional Saharaui proclama la República Àrab Saharaui Democràtica. Per tant, fixeu-vos que l'any 76 es crea per part dels propis saharauis, que els havien deixat tirats contra les resolucions de l'ONU, i de fet Espanya el que fa és transferir el territori al Marroc, però no la sobirania. Avui en dia encara l'administració sobirana sobre el Sàhara, fixeu-vos què dic, és Espanya encara, perquè la sobirania no la va transferir Espanya al Marroc, sinó només
al territori. Això són fotografies d'un dels soldats, veieu? Un dels soldats que feia la mili allà i tenien els canons a punt, que finalment doncs, no van fer servir. El 76 ja visita el Sàhara Felipe González. Felipe González, que ara torna a estar d'actualitat, doncs el 82 sabeu que va ser president del govern. I si tenim internet, que tenim internet aquí? Sí que tenim internet? Doncs si funcionés, suposant que funcionés, sentiríeu què va dir Felipe González el 76 en una visita que va fer al Sàhara. En noviembre de 1976, el primer secretario general del Partido Socialista Obrero Español, Felipe González, había efectuado una visita a los territorios liberados de la RAS, donde fue recibido por el jefe del Estado, Mohamed Abdelaziz. En un acto organizado con motivo del primer aniversario de los acuerdos de Madrid, Felipe González expresó claramente su postura con respecto al problema del Sáhara Occidental. Hemos querido estar aquí hoy, 14 de noviembre de 1976, para demostrar con nuestra presencia nuestra repulsa y nuestra reprobación por el Acuerdo de Madrid de 1975. El pueblo saharaui va a vencer en su lucha. Va a vencer no solo porque tiene la razón, sino porque tiene la voluntad de luchar por su libertad. Quiero que sepáis que la mayor parte del pueblo español, lo más noble, lo más bueno del pueblo español, es solidario con vuestra lucha. Para nosotros no se trata ya de derechos de autodeterminación, sino de acompañaros en vuestra lucha hasta la victoria final. Como parte del pueblo español, sentimos vergüenza que el gobierno no haya solo hecho una mala colonización, sino una peor descolonización, entregándoos en manos de gobiernos reaccionarios como los de Marruecos y Mauritania. Pero debéis saber que nuestro pueblo también lucha con ese gobierno que dejó en manos al pueblo saharaui de los gobiernos reaccionarios. A medida que nuestro pueblo se acerca a la libertad, será mayor y más eficaz el apoyo que podamos prestar a vuestra lucha. El Frente Polisario es el guía recto hacia la victoria final del pueblo saharaui. Y está convencido también que vuestra república independiente y democrática se consolidará sobre vuestro pueblo y podréis volver a vuestros hogares. Sabemos que vuestra experiencia es la de haber recibido muchas promesas nunca cumplidas. No prometeros algo, sino comprometerme con la historia. Nuestro partido estará con vosotros hasta la victoria final. Bueno, sentiu a Felipe González, el 82 va tindre ocasió de posar a la pràctica aquest compromís que l'any 76 manifestava amb entusiasme. Evidentment, doncs es va quedar tot en bones paraules i aquesta pobra gent es van quedar doncs, ocupats pel Marroc i sense acabó. Són les dues cares de la política a vegades, no? Això són ja soldats del Front Polisari que van començar una guerra amb el Marroc, també amb Mauritània, vull dir, aquesta gent l'han passat realment molt, molt magre. I bé, doncs hi ha hagut diferents... De fet, hi ha una dinàmica de suport amb el poble saharaui des d'aleshores, però fins avui en dia, que penseu, hi ha les colònies aquestes que venen els nens saharauis aquí, hi ha les associacions de suport al poble saharaui, les ACAPs. Vull dir que és una causa que desperta moltes simpaties, que la gent entén que això que se'ls ha fet a aquesta pobra gent, i de la mateixa manera que el Marroc va tindre la independència
de França, Mauritània també, Algèria també. Doncs en el cas del Sàhara, en comptes de poder obtenir aquest govern propi també i establir-se com a constituir-se com a país, doncs se'ls va expulsar de la seva terra, se'ls va ocupar per part dels marroquins i és un tema no resolt, perquè evidentment la jurisdicció del Marroc sobre el Sàhara no està reconeguda per les Nacions Unides i per tant és un tema que queda en els llimbs, diguéssim, no? És un tema per resoldre encara, per resoldre. El 91 hi ha un alto el fuego i es crea, la ONU crea un consell, una espècie de cascos blaus per interposar-se entre el front polisari i el Marroc. I fixeu-vos que aquí, en aquest punt d'aquí, que és on hi ha, això és territori algerià, territori d'Algèria, aquí és on es va exilar el gruix del poble marroquí, perquè la franja del Sàhara que ha ocupat el Marroc i que està partida amb un mur de no sé quants quilòmetres, és esgarrifós, és un mur que em sembla que l'única construcció més llarga que hi ha és la muralla de Xina, un mur no sé quants quilòmetres fa, un disbarat. Doncs la part que separa el mur és el que és desert, que no hi ha absolutament res, de la part que hi ha doncs, mines de fosfats i evidentment la costa on hi ha el tema de pesca i tal i qual. Per tant, el Marroc s'ha assegurat el control de la part que li pot donar algun rendiment i ha fet un mur per garantir que els saharauis que no els molestin gaire. I aleshores, per poder sobreviure, perquè al desert no poden, Algèria, que en temps de la Guerra Freda estava en el bàndol soviètic, perquè ens entenguem, doncs va deixar als saharauis, al poble saharaui, uns territoris, un terreny per poder-se instal·lar, que és això que veieu aquí. Aquí. Veieu? Aquí diu Rabuni, camp de refugiats, doncs aquí hi ha l'Arxiu Nacional Saharaui. Veieu? Això és una vista aèria. Això d'aquí és el complex presidencial. Aquest quadrat d'aquí és el complex presidencial. Aquí és on tenen totes les... el principal nucli de població és com la capital, Saharaui, perquè ens entenguem. El poble saharaui està aquí. I en aquest complex d'aquí hi ha l'arxiu. Aquest és l'arxiu. Aquest és l'arxiu nacional del poble saharaui. Home, vist així, podeu dir, home, doncs això més aviat sembla un magatzem de qualsevol cosa, no? Però penseu que sovint, aquestes, i en el cas de l'arxiu també, l'origen de tot aquest assentament dels saharauis aquí es va fer amb caixes, amb contenidors de camió. Aquests contenidors de camió que van als barcos, doncs aquesta gent van començar a posar contenidors un al costat de l'altre, tancant per aquí, obrint per allà, i això va ser l'origen d'aquest assentament aquí. També de l'arxiu, també de l'arxiu. Això és dins de l'arxiu. L'any 2006, des d'Arxivers Sense Fronteres hi van fer la primera campanya. La primera campanya hi van anar uns cooperants allí, em sembla que eren quatre cooperants que van anar allí i bueno, aquesta gent doncs, els van posar, penseu que aquí hi ha doncs, padrons de població, hi ha tota la documentació, ells tenen la seva estructura d'estat, diguéssim, tenen la seva estructura, tenen Ministeri de Cultura, tenen Ministeri de Salut, tenen tota l'estructura d'un estat, a la seva escala, perquè ens entenguem, i evidentment una estructura d'estat genera documentació. I aquesta documentació és la que fa cap, ja veurem després com, aquí a l'Arxiu Nacional Saharaui. Penseu que estem a Algèria, una zona desèrtica, i la temperatura és una cosa mai vista. Per tant, caixes de camions, a més, sostres metàl·lics, condicions climàtiques per a la conservació de la documentació, la gent que sou d'arxiu ja sabeu que segur que no les tenen, perquè no tenen, òbviament, climatització ni res que se li assembli. No en tenen per les persones, no en tindran pas pel seu arxiu, no? Per desgràcia. Veieu, aquesta noia que signa al mig és la Núria Canyelles, que és l'arxivera municipal de Torredembarra i que va ser una de les que va anar el 2006 al Sàhara. L'altra és la Beatriz, que és l'arxivera de l'arxiu del port de Vigo. La Beatriz Bruna. Aquesta gent doncs, van anar allà a donar formació, a donar directrius de com tractar l'arxiu, van portar material també, és a dir, es va posar en marxa
el seu sistema d'arxiu. Però aquesta gent també tenen altres equipaments culturals. De la guerra amb el Marroc, per exemple, en aquest museu de l'exèrcit d'alliberament tenen aquesta documentació que van requisar a l'exèrcit marroquí, que la tenen com un trofeu de guerra, perquè ens entenguem, i documentació també que els hi van requisar. Això és una vista d'aquest complex, aquest assentament que us deia. I fixeu-vos que és interessant aquesta foto amb aquesta noia. Aquesta gent, a part de tenir paper, documentació en paper, com veieu també tenen documentació fílmica. Això és documentació, són pel·lícules de cinema, diguéssim. Deu haver segurament 35 mil·límetres, però segurament hi ha altres formats aquí, Segurament hi ha 9 mil·límetres i hi ha algun altre format que no és 35. Imagineu-vos amb les condicions ambientals del desert com es pot conservar aquest material, com es pot preservar aquest material. Jo vaig estar fa bastant de temps, l'any passat o potser era l'altre i tot, vaig estar a Madrid en unes jornades i hi havia gent d'arxius de tot el món, I realment van quedar molt, molt sobtats pel fet de que, esclar, tothom parlava de que si, escolta, un grau amunt, un grau avall, que nosaltres tenim un sistema de la que controla la humitat del no sé què, del no sé quant, i quan vam passar això vam dir, hosti, aquesta gent realment, com pot ser això, no? I on hem d'anar per aportar recursos? I arrel d'això vam tindre també alguna altra cooperació, diguéssim, Però fixeu-vos que tot aquest material fílmic, que seria molt interessant poder-lo recuperar, poder-lo passar, poder-lo digitalitzar, doncs, en funció dels recursos es podrà fer. El tapen amb un plàstic, Una altra de les qüestions que tenen, a part de la qüestió de la temperatura, és la pols. La pols del desert que es cola per tot arreu, se'ls hi cola per tot arreu, Aquí han de posar un plàstic a sobre. Aquesta és la Blanca Verdaguer, una altra de les cooperants, i aquest senyor vestit de blanc era el Salek, que ara ja no hi és, no treballa a l'arxiu, però era un tècnic de l'arxiu que parlava castellà i àrab, diguéssim, i servia de traductor. Això és una vista del campament, i aquí hi ha l'equip de l'arxiu. A l'arxiu hi treballa molta gent, us ho explicarem en més detall. I aquesta és la Bea, també, la Beatriz, aquí amb ells. Aquest senyor d'aquí és el director de l'arxiu, es diu El Arbi, i és un antic combatent del Front Polisari, que després es va reconvertir en director de l'arxiu. Tot i que ell no és arxiver, no és tècnic, ell s'enfada una mica, però li diem nosaltres que és una espècie de director polític, li diem, No li agrada gaire, però tècnic ben bé no ho és, El 2007 s'hi va tornar a anar, aquest és el Joan Domingo, un arxiver del Departament de Cultura. Veieu aquí explicant a les senyores aquestes com s'ho han de fer per inventariar, per tractar bé la documentació, i el Sàlec que els ho va traduint, diguéssim. Aquí tenim el president de l'Autoritat Nacional Saharaui, que va morir fa poc temps, em sembla que el juny o el maig-juny va morir. Doncs aquest és el president, aquest és els cooperants i l'equip de l'arxiu. A part d'Arxivers Sense Fronteres, els saharauis també han tingut la col·laboració, en aquest cas, d'una entitat austríaca, que és aquesta entitat d'aquí, que els hi va posar en marxa un arxiu d'informació, que és un arxiu en què la idea era, un arxiu, això sí, climatitzat i amb tots els ets i uts, que els permetia conservar la documentació generada pels mitjans de comunicació precaris, però que ells entenen, no? Arxiu d'informació, aquesta ONG austríaca. La pega que van tenir és que els hi van fer un equipament, els hi van fer, una cosa de cara i ulls, amb molts diners, i se'n van anar, esclar, se'n van anar. Al cap de 2 anys allò ja no podia funcionar de cap manera, no? És un dels problemes, L'Ajuntament de Torredembarra, el febrer de 2008, va destinar un 4x4, aquí el teniu, per l'Arxiu Nacional Saharaui. Amb quina finalitat? Home, doncs, recollir la documentació dels diferents nuclis de població dels saharauis. Allí els pobles en diuen vilaies, em sembla que són 11 vilaies,
i aquest cotxe servia per anar per cada una de les vilaies, seria com els pobles d'aquí, perquè ens entenguem, a recollir la documentació que es transferia cap a l'Arxiu Nacional. Això és un cotxe donat per l'Ajuntament de Torredembarra. El 2009 van vindre aquí a fer una estada formativa, aquesta és la Mariona, que em va precedir a la presidència Arxivers Sense Fronteres, amb el Sàlec, fent lliurament d'un ordinador que van poder prendre. Van fer pràctiques a l'Arxiu de Torredembarra, pràctiques a l'Arxiu Nacional de Catalunya. Això són pràctiques a arxius estatals que ara no recordo ben bé quins, perquè van estar a Madrid, van estar a Valladolid, crec recordar. Són pràctiques que van fer en diferents arxius. I aquí teniu les institucions col·laboradores de suport en aquest Arxiu Nacional Saharaui. La principal aportació és del Ministeri de Cultura, i després doncs, hem tingut suport doncs, de les Cortes, de la Comunitat de Madrid. Nosaltres, mentre ens donin suport, no tenim pas manies. El que volem és poder tirar endavant aquests projectes i com amb més recursos, millor. El 2009 es va signar un conveni de cooperació. Fixeu-vos la plantilla de l'arxiu del 2009, era el director general, un responsable de cooperació, un responsable del centre històric, enginyer informàtic, 5 arxivers, un conductor i un secretari. Jo, que sóc arxiver d'un arxiu d'aquí a la vora, ja la voldria per mi una plantilla així, ja la voldria per mi. No sé si l'Elisenda, que deu ser per aquí, tu també voldries una plantilla així, que sí? Bueno, doncs aquesta gent té una plantilla així. El tema és que aquesta gent cobren, em sembla que són 40 euros mensuals. Si aquí trobéssim plantilles per 40 euros mensuals, doncs seria una altra cosa. Esclar, els sous doncs, no són els d'aquí, com podeu comprendre. Després doncs, van assistir en aquesta conferència, aquí tenim el Sàlec i el director de l'arxiu, van assistir en aquesta conferència, al costat de la ministra de Cultura de l'arxiu de l'autoritat saharaui. Ells li donen importància en aquest arxiu. Per ells és un tema molt important, aquest arxiu. D'aquí el podem valorar com ho vulguem, però per ells és molt important, per nosaltres des d'ACF també, per descomptat. El 2010, aquí teniu les instal·lacions que ja havien ampliat. Fixeu-vos que aquí ja són més grans les instal·lacions de l'arxiu perquè, evidentment, la documentació va anant creixent. Però el 2009-2010 tenim un sotrac, hi ha el segrest dels cooperants... no recordo el cognom, ara, aquests nois d'una ONG que van anar allà i Al-Qaeda els va segrestar. A partir d'aquí el govern espanyol va recomanar no viatjar al Sàhara, els van segrestar d'aquest assentament saharaui, no pas de Mauritània ni de llocs així, sinó del Sàhara mateix. Per tant, es va recomanar de no anar-hi i de moment nosaltres no hem fet cap més està d'allà, tot i que ara ho tornem a valorar perquè sembla que estigui més tranquil. No? Veieu el 2011, això és l'arxiu. Això és l'arxiu nacional d'Algèria. Això és l'arxiu d'informació aquell que els hi van fer els austríacs. Fixeu-vos la diferència de la façana de l'arxiu d'informació dels austríacs amb la que us he ensenyat abans. Hi ha molta diferència. Bueno. I el 2011 van tornar a vindre aquí per formar-se, vam signar un conveni a l'Arxiu Municipal de Sabadell i bueno, ara ja són, doncs el 2012, fixeu-vos, continuen treballant, això és el personal de l'arxiu, una foto conjunta, això són més fotografies de com està la cosa. I, per exemple, els resultats de l'actuació de l'any 2012. Doncs s'han organitzat 2.300 capses. S'han fet aquestes sessions de formació en aquests àmbits que veieu aquí. S'han fet 10 transferències des de les vilaies cap a l'arxiu. S'ha reparat el sostre. Ha vingut de visita el subdirector de l'Arxiu Nacional d'Alger. S'han incorporat nous ordinadors que els hi vam passar a nosaltres. I s'ha intentat gestionar de la millor manera possible aquest arxiu del Ministeri d'Informació. Ells ens passen informes periòdicament per justificar l'activitat que van anar fent. No? Veieu com fan les transferències? Ben bé, és com aquí, aquí fem les transferències també a vegades amb gent de la brigada o de la manera que sigui, doncs aquí l'única diferència és que aquesta gent van
amb túnica i amb turbant, eh? Però aquests són quan doncs, representen els de les brigades de les poblacions que carreguen el cotxe per anar cap a l'arxiu. Bueno, se'ls va espatllar el cotxe, aquí van prendre un sotrac molt important, perquè ens demanaven de poder-lo arreglar, nosaltres no en teníem ni cinc i bueno, va ser una mica problemàtic això, Però al final van poder arreglar, Aquí hi ha les senyores treballant. Us haig de dir també que en una qüestió de gènere, el tema de l'arxiu també està molt bé per donar joc a les persones, a les dones, en aquest cas, del saharauis, diguéssim, perquè la immensa majoria de personal de l'arxiu saharaui són dones. Per tant, això els hi va molt bé perquè fan una activitat que les treu una mica de casa, diguéssim. No? Fixeu-vos que va creixent, cada vegada hi ha més caixes i l'arxiu va anant agafant entitat. Fins i tot a la porta hi han fet aquesta espècie de... com a dibuixet, com si fos pedra, i van fer un arranjament a la teulada perquè no entrés tanta sorra, vull dir que ells s'hi van anar dedicant. El 14, això és el 2014, el 4 s'ha despenjat, ens fan aquest correu. Ells estan molt interessats, a part de que els ajudem a fer funcionar l'arxiu, en què expliquem l'estat de precarietat en què es troben respecte del Marroc i de la manera que els maltracten. No? Per tant, ens demanen que en la mesura de la nostra possibilitat expliquem això, no? Que és allò que jo he intentat dic, fer abans. Realment és una situació molt complicada aquesta seva davant del govern marroquí que té tots els recursos i bé, fan ben bé el que volen. No? El 2014 hi va haver una associació de suport dels saharauis de Girona que hi van anar, van anar allà a fer-los una visita i havien d'anar per una altra cosa i els hi vam demanar que hi passessin, i ens van dir doncs això, que tenien 1.060 caixes que havien inventariat, que havien incorporat 10 transferències i que el director havia fet visites. Aquests són el nou tècnic, es diu Aslama, i l'Elarbi, que ja el coneixeu, el cotxe que ja el van arreglar, i el Ferran Soler és el cooperant que va anar allà a fer la visita. Aquí teniu els cooperants gironins amb personal de l'arxiu. Bé, jo em penso que us n'heu fet càrrec de què es tracta. En definitiva, jo el que m'agradaria és que us quedéssiu amb la idea de que aquest arxiu per a aquesta gent és importantíssim. És la mostra, el testimoni principal de la seva identitat com a poble, perquè la resta de documentació que tenen de l'ocupació espanyola, que està a l'Arxiu Històric Nacional a Madrid, doncs això dona notícia com a pertanyents a Espanya. Aquesta gent, penseu, que els de més edat tenien carnet d'identitat i eren espanyols de tots els drets. I per tant, un interès que tenen també ells molt és de poder reclamar, en base en aquesta documentació, la nacionalitat espanyola. Ells això ho tenen molt, també molt aquí, molt posat. Precisament jo vaig estar el 2011 en una reunió a Madrid amb el subdirector de los archivos estatales, el director de l'Arxiu Nacional Saharaui i jo mateix, i aquesta gent demanaven que per part del govern espanyol se'ls facilités una còpia digital dels padrons de població que hi ha a l'Arxiu Històric Nacional perquè ells poguessin gestionar la nacionalitat espanyola. I si haguéssiu sentit el subdirector de los archivos estatales com tirava pilotes fora. I deia, bueno, esto es muy complicado, ya veremos cómo lo hacemos, ya veremos, bueno, ya veremos. Pilotes fora. I aquí no, de moment no ho hem pogut desencallar. Bé, això són els recursos. Fixeu-vos que hi ha una diferència entre el que són vaques grasses i a partir de 2010, que ja comencem una caiguda en picat, que enguany hem pogut recuperar poc o molt. I confiem, els anys que venen, doncs, també poder incrementar els recursos que hi destinem. I després, doncs, allò de la divulgació que us deia abans, hem fet diferents sessions de divulgacions a Vandellòs, a Terrassa-Amposta, a Tarragona, a la Bisbal d'Empordà, a Girona, a Sant Feliu de Guíxols, a Reus, a Elisenda, a Madrid, hi vam estar al juny també, i a la Selva del Camp, que és avui. I això és tot el que us volia explicar jo. Ja si teniu alguna pregunta, teniu alguna observació, teniu algun comentari, doncs jo estic a la vostra disposició.
comentari? Sessions de formació que s'han fet sempre ha sigut amb gent que parla en castellà i àrab. Per tant, la formació els hi ha arribat igual amb traductor, perquè ens entenguem. No sé si heu fixat, hi havia una fotografia, que jo no l'he comentat, que es veien unes caixes de l'arxiu amb els lloms retolats, els lloms de les caixes, en àrab, òbviament. Escolta'm, això és un altre país, perquè ens entenguem, però això no és problema. A part, que les persones d'una certa edat, les persones que tenen una certa edat, tots parlen castellà. La selecció dels projectes, un projecte te pot vindre de molts llocs diferents. Te pot vindre d'una sessió així i pot haver algú al públic que sàpiga d'un arxiu que està a no sé on i que estan interessats en arreglar-lo i no tenen recursos i s'estableix un contacte i es comença a posar fil a l'agulla. Et pot venir d'un país que sàpiguen que existeixes i t'arribi, doncs mira, hi ha aquesta possibilitat si hi ha recursos, no? Bàsicament és això, és el tema del boca-orella, perquè ens entenguem. És que aquesta vessant solidària dels arxius doncs es vagi implantant arreu del món, que de fet ja ho està bastant, i bueno, vagin sorgint projectes a poc a poc. També és veritat que en països en què hi ha hagut desastres, per exemple el cas dels Balcans, de la guerra dels Balcans, per exemple, cas, no? Que es fa 4 dies, això va ser entre el 91 i el 92, em sembla, la guerra dels Balcans, i al costat de casa nostra, 92-95. O 92-95, bueno, doncs, escolteu, això va provocar que en aquest cas concret, per exemple, els arxius fossin objectiu de guerra, Com eliminarem la identitat dels bosnis? Doncs cremarem els seus arxius. Això a casa nostra en sabem molt, també. Els carlins ja, a les guerres carlines, això ja passava a casa nostra. Per tant, no és una cosa que no sapiguem de què va. I en el cas dels Balcans, per exemple, com que hi va haver aquesta situació de guerra, Arxivers Sense Fronteres es va mobilitzar, i es va, no n'he parlat, perquè es va, no pots parlar pas de tot, però es van fer unes sessions formatives allà, es van anar els cooperants allà, i en el cas de l'Arxiu Municipal de Sarajevo, per exemple, doncs es van fer sessions formatives al personal que quedava, esclar, hi va haver una escabetxina important, doncs per tornar a reprendre una altra vegada el funcionament. No? O en el cas d'Haití, per exemple, el terratrèmol aquell tan esgarrifós, de fa també 4 dies, clar, això els hi va suposar que van perdre doncs, també quantitats d'arxius i de documentació. Nosaltres vam fer passos també per poder intervenir, no? I al final hi vam intervenir indirectament a través d'una altra organització del Consell Internacional d'Arxius, no hi vam intervenir directament, però indirectament sí. És a dir, un altre canal pot ser a iniciativa pròpia davant de situacions que, òbviament, representen una pèrdua de patrimoni documental, un perjudici. Per exemple, què passa amb els arxius d'Alep? Què passa amb els arxius d'Alep? Aquesta ciutat que no queda pedra sobre pedra. Això es deu haver perdut tot. Si s'ha perdut aquests arxius, que és el més probable, doncs aquesta gent, els habitants d'Alep, que quedin vius, aquesta gent tenen un buit en la seva història personal. La ciutat té un buit. On són els padrons, on seran els padrons d'habitants d'aquesta gent? I els documents notarials, i els registres de la propietat, i els documents judicials d'aquestes ciutats que estan en guerra, igual va passar a l'Iraq en el temps de la... Clar, davant de situacions així, ara nosaltres, clar, ara com t'hi has de moure a Síria? Si ara és impossible. Però quan estigui la cosa més calmada, ja tenim previst fer uns passos a veure si és possible d'alguna manera treure-li el cap amb algun organisme que hi tingui alguna actuació. Vull dir que ja ho veus que els canals per incorporar projectes són diversos, tots condicionats als recursos. Jo el que em pregunto és una cosa com a arriscada, perquè esclar, en puestos així de conflicte vosaltres salveu documents i llavors teniu una informació que molta gent tampoc no la té. I usar aquesta informació també és provoca un xoc, no? Sí, sí. Tant en bé com en mal, vull dir. Sí. Això també és molt delicat, penso, no? Sí. Llavors, és l'essència mateixa d'això que us deia, de que pel fet de ser els arxius testimoni de l'activitat moltes vegades de dictadures, moltes vegades
de l'actuació dels governs, doncs també moltes vegades són objectius de guerra i són elements que estan en risc de destrucció, i se n'han destruït molts i se'n destrueixen molts, i només cal que mireu, entreu a internet quan vulgueu i poseu destrucció d'arxivos en El Salvador, posem per cas. El Salvador, que és un país també amb unes dictadures brutals, amb uns desastres que s'han fet, doncs fins fa 4 dies es destruïen arxius. Hi ha una ONG, que ara no em recordaré el nom, una ONG, que feia una tasca de recuperar informació sobre desapareguts, sobre detencions il·legals, sobre l'actuació d'aquests comandos d'ultradreta que anaven a... Bueno, aquesta ONG tenia el seu arxiu i un bon dia van allà i el van cremar. Per tant, és veritat, els arxius són informació i des d'aquest punt de vista la informació és poder, és clar. La informació és poder i doncs és així, és així. Aquí tenim un company que està molt de temps a Guatemala. Ah, sí? Un company? Sí, gràcies. 6 anys. De l'Històric de la Policia Nacional. Sí, sí, el 2005 el van descobrir. Exactament. Exactament, exactament. I molta gent ha pogut... I el president que fa 2 anys que ha sortit, que era un dels mitjans. Exactament. Sí, senyor. Encara ho és president, aquest senyor, no? El van tancar. Però gràcies a la documentació també d'arxiu, segurament. Més per corrupció que altra cosa, que era un dels socis del president. Sí, sí. Molt bé. Doncs gràcies per l'atenció. Em sembla que hem fet una bona xerrada. Sí? Molt bé. Moltes gràcies. I fins a la pròxima. Us emplacem el 20 de novembre aquí i parlarem de presons. Les presons de Catalunya i com hi ha voluntaris i gent que està dedicant esforços per la reinserció i com està aquesta situació també de cara a les condemnes. Aquest serà el tema de la pròxima trobada. I res més. Gràcies per l'atenció.